Sigueu benvinguts a aquesta magnífica sala d'actes, infrautilitzada, on celebrarem de manera poc formal l'inici dels actes de la 49a Fira Multisectorial de Cambrils. Un any més donem el tret de sortida de la Fira de Cambrils amb aquest acte. Recordo la fira com un punt de trobada. Soroll, cosí, pitu, flauta... ¿Más palabras en algún momento? No. Sigo. Y de fondo, la música y las propagandas de la publicidad del Borrell. En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant. Amén. Germans, tal com he dit en l'Evangeli de... Perdoneu,